Siéntate allá arriba, Pili. Siéntate allá. Siéntate. Gracias, Marieta cistellera, tu que en saps de fer cistells, me'n faràs una panera per anar a collir clavells. I una rosa en tinc amb aigua i un clavell en tinc amb fresc, el dia de Sant Josep, que és el sant del meu promès.